Documental produït per la SIC, Associació Catalana per la Integració de les Persones Cegues, que porta per títol El Brall, 6 punts que trenquen barreres. Té una durada total de 17 minuts i està dividit en 7 parts o capítols. A continuació, descrivim els recursos visuals que acompanyen el primer capítol introductori titulat Història del sistema Braille. Quan es parla de diferents personatges i fets històrics, hi trobem fotografies de retrats antics o d'escultures commemoratives d'aquests personatges. També veiem fotos del poble natal de Louis Braille i de les persones de la SIC que van anar a visitar la Casa Museu l'any 2007, com a part d'un viatge a París per celebrar els 15 anys de l'associació. El Braille. 6 punts que trenquen barreres. Història del sistema Braille. Aquest 2025 celebrem que ara fa 200 anys, Louis Braille, un jove de 16 anys, va inventar el sistema de lectoescriptura que fem servir les persones cegues i que porta el seu nom. Louis Braille va néixer l'any 1809 a Couperet, un petit poble que es troba a uns 40 quilòmetres de París. Aquesta és la seva casa natal, que avui dia s'ha convertit en un museu que es pot visitar. Alguns contes infantils, com els 6 clauets màgics de Miquel Albert Soler, amb il·lustracions d'Òscar Julve, expliquen, com podeu veure a les imatges, la història d'aquest inventor que va obrir les portes de la cultura i l'alfabetització a les persones cegues. Per un accident amb les eines del seu pare, el petit Louis va perdre la visió dels 2 ulls. Gràcies a l'impuls i el suport de la família i d'una beca que va aconseguir el mestre de l'escola del poble, Louis Braille va ingressar l'any 1819 a l'Institut de Joves Cecs, una institució per a joves amb discapacitat visual que havia fundat el 1786 Valentin Ahuy. Valentin Ahuy, 1744-1822, traductor i intèrpret, representant de la il·lustració i molt compromès amb el moviment revolucionari francès, va dedicar molts esforços perquè els joves cecs poguessin accedir a la cultura i al món laboral. Valentin Ahuy va dissenyar un sistema de lectura que consisteix en posar en alt relleu les lletres de l'alfabet, i el jove Louis Braille, amb aquest sistema, va poder accedir a molta informació. L'any 1821, Charles Barbier, un general napoleònic, va presentar l'escriptura nocturna a l'Institut de Joves Cecs de París. Allà, Louis Braille i els seus companys van conèixer aquest mètode de ratlles i punts en relleu que volia ser un sistema tàctil secret per enviar comunicacions entre els oficials i els comandaments que estaven fent la guerra. Va ser a partir d'aquest codi que Louis Braille va imaginar un sistema de lectura i escriptura molt més ràpid i àgil que el de Valentin Ahuy. Aquest nou mètode el va presentar el 1825 després d'anys d'investigació i el 1827 es va publicar el primer text en francès i en braille. El sistema Braille, publicat al 1829, no es va adoptar a França fins al 1854 i fins al 1880 no podem dir que es va acceptar unànimement a tota Europa. Als Estats Units, això no va passar fins al 1918, però un cop fixat a les principals potències mundials del moment, el sistema es va convertir en l'únic i definitiu. I així segueix fins a dia d'avui. Louis Braille va morir de tuberculosi als 43 anys, l'any 1852, sense el reconeixement oficial del seu sistema i sense saber que, poc després, ja s'utilitzaria a molts països. Les seues restes es troben a la cripta del Panteó de París. Només les seves mans es troben al cementiri del seu poble natal.